Des d'aquest dimecres 23 de gener fins al proper diumenge 27 es celebra a Madrid una de les fires internacionals de turisme més importants de tot el món. És Fitur, una cita que moltes localitats de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla marquen al seu calendari, ja que suposa una oportunitat immillorable per a mostrar els seus atractius davant del vora quart de milió de visitants que preveu atraure l'esdeveniment. Fins el divendres, la fira està plena de professionals del sector turístic, als que les poblacions de la muntanya volen mostrar els seus atractius. Localitats com Alcoi, Cocentaina, Ibi, Castalla, Onil o l'Alqueria d'Asnar, entre altres, tenen presència a Fitur sota el paraigües del Patronat de Turisme Costa Blanca. El gran mostrador que la marca turística alacantina té al recinte firal madrileny ofereix la possibilitat de tindre una visió global dels diferents atractius que ofereixen les comarques, des de la costa fins l'interior. De fet, la muntanya alacantina acudeix a Fitur amb una completa oferta basada en la cultura, l'oci, el patrimoni i la gastronomia com a potencials atractius per als turistes. Presentando nuestro plan estratégico basado muy especialmente en el turismo deportivo y en el turismo cultural, nuestro turismo gastronómico y de identidad. Nuestra gran apuesta por la desestacionalización de nuestra oferta turística y la gastronomía es un punto importante, muy especialmente la gastronomía que hay en el interior de nuestra provincia. Show cooking, el food experience que vamos a tener también en Madrid. La verdad es que tenemos unas tradiciones que son únicas, porque hay muchos rincones en el mundo que tienen playa o que tienen sol. Pero pocas provincias y pocos rincones en el Mediterráneo y en el mundo tienen las tradiciones y la historia que tenemos nosotros. Y un sinfín de actividades, más de 500 eventos deportivos tenemos en toda la provincia durante todo el año. El turismo deportivo es esencial porque nos ayuda a desestacionalizar. El cicloturismo, el golf, todo lo que se puede hacer que es mucho y de mucha calidad durante todo el año. Representants de bona part de les localitats de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla han estat presents en la jornada inaugural d'una fira de la que s'esperen traure rèdits en quant a nombre de visitants. Aquest sector suposa una de les principals apostes de les diferents poblacions de l'interior alacantí, que cada vegada consideren més important d'acudir a la fira. Així, Alcoi es mostra com a plató cinematogràfic i punt de concentració d'oci, mentre Cocentaina ho fa de la mà de la Fira de Tots Sants. Per la seva banda, Ibi aposta per mostrar-se com una destinació familiar amb atractius naturals, mentre Castalla ho fa amb els seus atractius patrimonials i gastronòmics i Onil lligant-se al turisme cultural i festiu. Els joguers fabriquem en Ibi i els reis venen a Ibi a replegar els joguers. No? La veritat és que Ibi tenim, el que estem comentant, tenim molt. No? També relacionat amb el joguet, Ibi és la ciutat del juguete. No? La volta ciclista i l'etapa de la volta ciclista, Ibi, ciutat del juguete, és d'ahir. I pues, forma part també d'un dels projectes que estem tenint, no? Que estem tematitzant. Ibi està ple de parcs infantils, parcs tematitzats, tenim rotondes tematitzades, anem a fer més rotondes tematitzades. Vull dir que el joguet és la base de l'origen de tot d'Ibi. Sempre diem que és un poble redó, però això és interessant que la gent vinga a visitar perquè, com tu comentaves, tenim un patrimoni que va des de la prehistòria fins a l'actualitat, passant per el Palau, que és la nostra joia. Festes les tenim totes, pròpies i úniques, com pot ser el Dia dels Nanos, i altres molt populars, com són les festes de moros i cristians, que també estem treballant la declaració d'interès turístic nacional i la fira, que és la Fira de les Fires. Les vies de comunicació que tenim avui en dia, pues tota la gent que baixa de Madrid passa molt proper de Castalla i tenim constància de que ja estan visitant els establiments hostelers d'allí i ja molts coneixen el gazpacho, però n'hi ha altres que no el coneixen i això és el que pretenem, que ho coneguen i potenciar la gastronomia de Castalla. Hem preparat una presentació especial per als fachos, bueno, sabeu, una festa en molta tradició, que tots els 24 de desembre plenem la plaça al poble i els alrededors rodant els fachos. I bé, hem preparat un vídeo molt xulo i farem aquesta xiqueteta presentació. Polítics i tècnics de turisme treballen a destall durant aquestes jornades per a posicionar les destinacions de l'interior com a atractives per als professionals del sector turístic.